Benvinguts a un TikTok especial amb components de l'InfoJ, tercera part. Hola, Tic-tac, amb... Pau i Baceta. Molt bé, doncs ara farem unes preguntes per començar. Quin és el teu càrrec a l'InfoJ? Doncs jo principalment sóc l'editor de l'InfoJ. Bueno, del grup dels Deseristes. I com tu fas per editar? Com ho fas? Doncs normalment gravem uns quants vídeos, bastants, i me fico una tarda i els edito tots. Molt bé, i en quin programa edites? O edites amb més d'un? No, de normal s'ho edito amb un, amb Premiere Pro. Molt bé. I per acabar, a qui li passes l'entrevista? Al Xavier Iglesias Centros.